i tot plegat, suposo que també ha costat una mica més. Comencem pels que siguem i ni que sigui, doncs, pots seure la rotllana. Si algo, ella es argentina, si algo no entiendes, te traducimos. En principio lo hacemos en catalán, ¿de acuerdo? Muy bien. Doncs, bueno, ens presento una mica tots els que som i vols entrar aquí a la rotllana, Alfred? No, és que vinc. Pues botome. Que ha de respirar una mica, sí. Doncs comencem per l'ordre que farem les intervencions. El César Comte, que ve de l'Associació de Professionals de la Dansa de Catalunya i que ens parlarà de la taula de transició d'artistes de la dansa, que després ja explicarà una mica el que és. També tenim la Serena, aquí a la meva esquerra, que ve en representació de l'Associació de Professionals de Circ de Catalunya i parlarà de tot el tema també de què passa què passa quan et fas gran i el circ ja no pots desenvolupar el teu ofici corporalment també, però en el seu cas ha sigut mare fa poc i per tant també ens parlarà d'això, del tema de la maternitat dintre de professions molt físiques com la dansa, el circ, etc. L'Andrea Leuna ve en representació de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, és advocada i ens parlarà de tot el tema de la fiscalitat i del tema de la jubilació del sector dels artistes. I finalment aquí a la meva dreta hi ha Alberto Albà, que ve de la companyia l'Estaquirot, que compleixen 45 anys de companyia i jo hi ha una xifra que vull dir perquè faig així quan la sento, que és que porten 10.000 bolos. Al juny faran 10.000. Així no acaba, Encara pot passar. Doncs 10.000 bolos, penso que està dit de seguida i són moltes hores de carretera i de... Sí, els quilòmetres no me'n recordo, com dia vam també allò apuntar-ho. Molt bé, doncs César, vols començar tu? No. Vinga, va, bon dia a tothom. Diríem que jo vinc a parlar d'una experiència que és singular, però que és veritat, com això parla de les transicions, que almenys aquí és una mica innovadors o estrany, però sí que és que a Europa se'n parla i se n'ha parlat molt, sobretot dels ballarins, i s'ha fet molta filosofia al respecte, fins i tot s'han fet publicacions que estan també traduïdes al castellà i que parla sobre la transició professional dels ballarins i que recull exemples d'entitats que treballen en aquest camp. Per tant, hi ha com a 14 països que sí que tenen estructures que ajuden als professionals de la dansa a fer una cosa que es diu una transició professional, per tant, que aquesta gent quan acaba la seva carrera artística d'alguna manera o altra tornin a revertir en el sistema, en el seu coneixement, se tornin a introduir d'una forma normal i natural en la seva carrera artística també, però fora de la seva carrera artística majoritàriament, encara que et sembli estrany, és on gairebé sempre s'acaben inserint aquesta gent. A mi fa gràcia el títol de la xerrada que hem plantejat, diríem, sobretot l'última part, que és "I l'edat em retira dels escenaris". Nosaltres precisament vam començar a treballar això precisament no pensant en l'edat de retirar dels escenaris. És un punt de partida diferent, segurament, però que creiem molt necessari, perquè no només l'edat ens pot retirar dels escenaris, sobretot a les disciplines molt més físiques, sigui el circ, sigui la dansa, hi ha una transició que pot passar que és absolutament la traumàtica, que és aquella en la que et fa baixar de l'escenari per alguna lesió i no pots tornar-hi a pujar malgrat l'esforç que durant molts anys i moltes hores has hagut de dedicar a la teva formació. Per tant, l'edat a nosaltres és una transició més, segurament, però no la que molts creuen que ha de ser la de baixar als escenaris. Per tant, partíem d'un previ que era més interessant que no pas el de l'edat. Nosaltres el 2014 creem, l'Associació de Professionals de la Dansa, crea unes jornades sobretot per parlar i per plantejar ajudes socials en els moments de crisi, uns moments de crisi molt dura pels nostres professionals. Obrim unes jornades per mostrar ajudes socials d'entitats com a ISGE o SGAE que tenen dedicades a aquest àmbit, el de l'ajuda social. En aquestes jornades on s'exposen aquests exemples, al final de les jornades, de forma natural,
molta part dels socis allí presents van començar a parlar d'aquesta por a dedicar-se a després de i no saber què fer. I nosaltres ho vam recollir, van sortir uns voluntaris i hem continuat treballant. És una plataforma única i exclusivament que el que ha fet és dibuixar un sistema ideal, però només dibuixar. És una plataforma de pensament que l'únic que ha fet durant 3 anys és dibuixar sense recurs el que ens agradaria tenir a nosaltres com a estructura que ens ajudés a fer les transicions professionals. I això ha estat format per una quinzena de ballarins, ha estat format són de diferents estils, de diferents edats, precisament hi ha gent jove, hi ha gent que ja havia baixat als escenaris, hi havia gent que encara hi continua estant, i el que vam veure que per primera vegada, perquè no sé per què, però sembla que sigui un tabú això de parlar de la transició, això de baixar a l'escenari, sembla que costi molt d'explicar-ho i dir-ho, quan el que hauria de ser és una cosa normal i natural. I nosaltres el que hem fet durant aquests 3 anys és dibuixar una possible cartera de serveis, el que ens agradaria a nosaltres, si algun dia hi ha recursos, algú dedicar-hi a aquesta estructura. És una cartera de serveis que té una mica de tot, diríem, per tant que ens agrada parlar d'assessorament laboral, ens agrada parlar d'assessorament educatiu, de suport psicològic, sobretot de recursos econòmics per dedicar-se si cal a una altra formació, i aquestes trobades que hem fet amb aquest grup les hem, a part de treball, diríem estructura de treball, el que hem fet és aconseguir que hi haguessin píndoles formatives que ells mateixos també s'enriquien i s'empoderaven. Hi havia píndoles sobre drets laborals, hi havia píndoles de fiscalitat, hi havia píndoles sobretot d'això, assessorament laboral, gairebé sempre en temps de crisi, que a tothom li anava molt bé tenir. El 2016 realitzen unes segones jornades i aquestes segones jornades que es diu el benestar professional de la dansa ens aproximem amb un sistema que ens va agradar molt i que ens vam emmirallar, que és el sistema de l'esport. L'esport sí que té molt en compte tot el tema de la transició dels seus professionals i els acompanya o els intenta acompanyar molt bé amb el que és el després d'haver aconseguit aquestes marques per aconseguir anar a uns mundials, per haver aconseguit anar a fer els seus reptes. Ens aproximem al CAR, que té una cosa que en diu Servei d'Atenció Integral a l'Esportista, i quan ens truquem allà veiem que el que dibuixem nosaltres i el que tenen ells és gairebé exactament el mateix. I per tant sí que intentem veure quins vincles podem aconseguir per establir alguns ponts i possiblement si és dibuixar, compartir aquesta cartera de serveis. Amb això estem, diríem, la proposta està damunt de la taula. En aquest mateix moment ens aproximem també als professionals del circ, perquè la similitud de les característiques professionals són molt similars a nivell d'esforç, a nivell de dedicació, a nivell de segurament tot això. Hi ha una estadística que diu que a Espanya entre els 30 i els 35 anys un ballarí deixa de ser ballarí i ha d'abandonar l'escenari per dedicar-se a una altra cosa. El que ens preocupa és què és aquesta cosa, què és aquesta altra cosa, que segur que necessitem un acompanyament amb aquesta altra cosa per arribar-hi, i l'altre que el que volem és que aquesta gent no passi a dependre o a necessitar o caure a l'exclusió per dependre d'ajudes socials o per dependre d'aquest tipus d'ajudes públiques, sinó que el que volem, i això intentem convèncer les administracions públiques, és que ells tornin a entrar al sistema i per tant amb el seu coneixement i les seves capacitats tornin a revertir el sistema i per tant que no siguin una càrrega, sinó que entre tots aquesta massa torni a contribuir al sistema públic. Nosaltres, hi ha dues maneres de plantejar això de la transició a nivell de la dansa i els professionals de la dansa, que és com afrontar o quan afrontar això de la transició. Nosaltres, i copiant segurament el model esportiu, ho dic perquè ens hem sentit molt contaminats, dibuixem això de la transició en tota la carrera professional. Vull dir, el que voldrem i el que ens agradaria és que se'n parlés des de P3, per tant, des de l'Institut del Teatre. Volem entendre que això de la jubilació de la transició ha de formar part del teu plan A de la teva vida, no és un plan B que després te l'has de trobar, sinó que si tu l'incorpores com el plan A de la teva vida, que t'hi afrontaràs i que t'hi trobaràs, i quan més aviat en comences a parlar, tothom creu que aniria bastant millor. Per
tant, des de l'etapa de preparació, des de l'etapa de formació, passant després a la carrera professional i després dels escenaris. Però que n'hauríem de parlar i que se n'hauria de parlar és des del començament, perquè realment és amb el que et trobaràs i és la realitat quan has d'afrontar i per tant quan abans t'hi posis a parlar-ne, millor. Això no vol dir que, o més aviat vol dir que ens agradaria molt que la formació artística no fos l'única finestra oberta a la formació com quan tu estàs entrant com a intèrpret, sinó que hi hagués més finestres. Que no només focalitzessin els intèrprets de la dansa, almenys això estem treballant a l'Institut de Teatre, amb una única dedicació exclusiva a les arts, sinó que el teu ventall i el teu cap sigui molt més ampli, que per tant en una etapa posterior tu puguis aplicar aquests coneixements si vols baixar d'aquest escenari. Tot està en la mesura que t'hi puguis dedicar. Per tant, està clar, i això ens ho explicava la xica de l'esport, que en un any olímpic el 80% o el 90% o el 98% et dedicaràs a l'esport i a aconseguir la meta, però segurament hi haurà una possibilitat que tinguis el 2% que el puguis dedicar a una altra cosa. Evidentment, això necessita espai i temps, per tant, si tu no tens cap trauma, perquè aquell any, si tu estàs fent alguns altres estudis, t'hi puguis dedicar, doncs puguis fer una assignatura o puguis... Vull dir que la voluntat de treball és que quan més ampli sigui el teu coneixement, menys traumàtica hauria de ser la teva transició professional cap a un altre camp. Nosaltres hem vingut fa molt poc d'unes jornades que s'han fet a Madrid parlant només de transició professional. S'han exposat els exemples de França, Alemanya, el Regne Unit i Holanda, que són exemples europeus d'estructures que sí que parlen i que tenen entitats que vetllen per la transició professional. I després hem tingut la part de les entitats estatals que volíem intentar dibuixar una mena de plataforma que treballés per això. La resposta sempre de l'administració pública és no hi ha recurs, no hem de donar més privilegis a una modalitat artística que a una altra, per tant, nosaltres ja tenim algun privilegi com és una cosa que després explicarà l'Andrea, que és un gran privilegi, que és que et pots jubilar a 60 anys com a ballarí. El que passa que hi ha uns requisits anteriors que si algú coneix algú que s'hagi pogut jubilar, que ens ho vingui a explicar, perquè em sembla que no en coneixem cap. Tothom parla que hi ha manca de recursos i que en aquests moments és impossible afrontar-ho. És cert que és veritat que cada vegada se'n parla més, per tant és important que en continuem parlant i que això surti. És veritat que totes les administracions públiques els hi sona i saben de què hem de parlar o com a mínim que ens preocupa i ens ocupa a tots. Per tant, el que es tracta és en aquests moments com a mínim de tenir una estructura feta perquè quan hi hagi recursos, si està el treball ben fet i ben estructurat, com a mínim sigui fàcil abocar aquests recursos. De quants recursos es parla? Entitats europees, aquestes que parlàvem ara, tothom va començar el programa amb 1 milió d'euros, aproximadament. Amb una forta inversió pública al començament, però que després s'ha autogestionat el sistema. Els èxits del sistema aquest europeu ha avalat la seva continuïtat. Per tant, ells ens porten molts anys d'avantatge, però el que està clar en aquestes jornades va quedar molt clar és que això de la transició no és cap luxe, sinó que literalment és una necessitat. I treballar per aquesta necessitat diríem que crec que ens ha d'apuntar al futur, vetllant sobretot pel futur dels nostres professionals. Sí, anem fent l'exposició cadascú perquè així tinguem una mica de temps per debatre, preguntar i... Bueno, són temes que obrim i després... Vale, donem la paraula a la Serena, que porta molts anys en la professió del món del circ, que a partir de cert moment va desviar la seva professió cap a la pedagogia, no? I a la producció i creació d'espectacles, però bueno, tu endavant. Bon dia. Sí, a veure, personalment vaig arribar a Catalunya fa 12 anys i penso que formo part de la generació de circ que s'ho feia tot. Molts érem autodidactes, ens autodirigíem, autoproduïem, autofèiem el vídeo, la targeta de visita, el cartell, autotot. Llavors, com que tenim un bagatge
jo penso, ampli i per poder reciclar-nos en el cas de lesions, d'edat, de maternitat i, bueno, com que ets més acostumat igual a fer-te les coses i a canviar de tom si les coses no van bé. Dic això perquè he estat pensant molt en l'evolució, no? Si per sort, l'evolució de l'espècie, en aquest cas del circ, ens porta a que avui en dia ja no sigui així, no? Contractem uns professionals del sector, de l'audiovisual, de la producció i tot, per fer aquest tipus de feines que ja no fem. Però, clar, és una evolució cap als altres sectors, però en realitat deixem de fer nosaltres, llavors deixem de tenir recursos i facilitats després en canviar de feina si les coses van malament. Però bueno, jo personalment he fet moltes coses, he participat en molts espectacles, he fundat i dirigit una escola de circ, ara en tinc una més petitona perquè aprenc dels errors, ja no vaig a lo gran, vaig a lo petit, i estic en 2 espectacles, dono classe i soc amant de l'art en general. Què passa? Fa 2 estius vaig acabar l'últim bolo de la temporada plorant, pensant, és l'últim, no puc més, la meva esquena no m'aguanta. I llavors, clar, de cop ets un animal de pista, vols seguir a la pista. De fet, el circ tradicional ens ensenya que els grans equilibristes i acròbates i malabaristes acaben fent de pallassos perquè no poden sortir d'allà, si no volem. Però hi ha un moment que encara que tingui 30 i pico, el meu cos diu que ja està, que ja has fet prou coses, no? Que durant la teva formació igual has donat una forçada a la màquina i el resultat és aquest, que després el cos no dura tota la teva carrera fins a la jubilació, 60 anys o 67, que ens diuen que podem tenir una ajuda. Llavors, què fas? Clar, molts amics meus van cap a la direcció artística, cap a la producció, la distribució, la formació, però clar, has de tenir eines. Per això torno a dir que igual els d'abans tenen més facilitats. Jo veig una mica com que tinc una preocupació de que les generacions que estan sortint ara estan com molt ficades en la creació, en fer-ho bé, en tenir una tècnica super fort, però després o li ensenyem a que el cos té una caducitat i que llavors s'han de cuidar més, coses que jo per exemple no he fet, llavors no tenir aquest problema als 30 i pico o què fer. I llavors, en canvi, la maternitat, amb la maternitat, cadascú viu el seu embaràs, el part i el puerperi com el viu, no? I llavors hi ha qui torna de seguida, es recupera i torna a l'escena, i hi ha qui de cop diu he de fer un replantejament perquè no pot ser, i qui canvia, o sigui, s'ocupa de ser mare i això com en tots els sectors. El que jo m'he trobat en el cas de la maternitat, a l'hora de decidir fins quan podia treballar, perquè clar, tenint les dues coses, actuar amb mal d'esquena i un embaràs i la tema formació, clar, jo podia seguir formant, al meu cap podia fins el dia abans del part, no va ser així, però actuar ja, o sigui, vaig tenir que suspendre la majoria perquè pensava entre l'esquena i que estic embarassada, entre la por de fer-li mal, llavors res.
però qui em paga aquella part que cada cop no... Sí, jo em sustento en les dues coses, em falla una i no puc demanar mitja baixa, no es pot fer. Doncs segueixo amb el tema de la formació, però arriba un moment que tu estàs amb uns nens o uns adults que en el meu cas soc professora d'acrobàcia i els he de cuidar i arriba un moment que estàs amb la panxa, que et poden donar un cop, tu no estàs per ell com estaves abans i llavors vaig entendre que fins a l'últim moment no podia estar donant classe. Llavors em vaig informar de com poder demanar, o sigui, com tenir la baixa. Clar, aquí em trobo que estic contractada per la mateixa associació que gestiono. Llavors, la primera resposta és sí, pots demanar la baixa, pagaran el 60% del sou i has de pagar el substitut. I la meva associació no té diners per fer això. Llavors dic, no, aquí tenim un problema. Parlo amb altres artistes que s'han trobat amb el mateix problema, i formadores, i em diuen, bueno, pots demanar la prestació de risc per l'embaràs, si t'ho donen i quan t'ho donen. Clar, jo com vaig apretar fins a l'últim moment no vaig tenir problemes, en seguida em van dir, no, clar que no pots fer res del que estaves fent. I m'ho van donar, però sí que coneixem a l'associació de persones que fins a la setmana tal, que diu l'Estat, no consideraven que estar a sobre de 2 persones era un treball de risc, per exemple. Diu no, què he de fer? I llavors plantejo, hem de parlar amb l'administració i ja sé que mirar cas per cas és una feinada i probablement aquí no es pot fer, o de moment. Esperem que l'evolució ens porti a que sí. Però com ho fem? O sigui, una persona que treballa amb el seu cos, o un ballarí que va donant 1000 voltes, és que es marejarà el doble, i el de circ és que no... I llavors com ho fem perquè s'escoltin aquestes veus que no ens trobem amb artistes que igual apreten durant un embaràs perquè si no, què farà? Per menjar. Per menjar. Sí. Molt bé. Et sembla que deixem-ho aquí de moment i bé, doncs donem la paraula a l'Andrea, que com hem dit abans, poso una mica en situació els que heu anat arribant. El Cèsar ve de l'Associació de Dansa, de Professionals de la Dansa, ens ha parlat d'aquesta llei de la transitorietat, la Serena del món del circ, de l'Associació de Professionals del Circ, també barrejant aquesta cosa del fer-se gran i la maternitat. I ara donem la paraula a l'Andrea, que ens ve de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. Ella és advocada laboralista i ens parlarà dels temes més pràctics, fiscals i laborals del món de la jubilació del règim d'artistes. Gràcies. Bon dia. El Pep ens va demanar que tractéssim la transició professional des d'una vessant jurídica. Aleshores, clar, no hi ha una regulació per l'oralitat professor, encara estem en procés. Sí que m'agradaria, primer de tot, explicar-vos que des de la DPC, des de l'Associació de Dansa, de Circ, estem intentant aconseguir una regulació i, per exemple, vam presentar les 36 propostes per millorar la condició professional al món de la cultura, que es va presentar el 2014, i l'any passat, imagino que sabeu que s'està treballant la subcomissió de treball del Congrés sobre l'Estatut de l'Artista, creadors i treballadors, van presentar aquestes 36 propostes, entre les quals hi havia algunes que estan directament relacionades amb la transició professional. Us volia remarcar, per exemple, que es va presentar la sol·licitud de reconèixer que les titulacions artístiques estiguin incloses al catàleg nacional de qualificacions. Perquè on està el problema? Que al no estar incloses en aquest catàleg, una persona que ha estudiat algun tipus de formació artística no pot o té molt difícil presentar-se o donar classe a l'ESO, perquè no està dintre d'aquest catàleg, o fins i tot poder fer unes oposicions per estar al cos de funcionaris. Aquesta és una demanda bàsica, perquè hi ha gent que s'ha format en cursos de 800 hores, un grau mig, i té una titulació superior
que per exemple un titulat en dansa que ha fet un curs de 3.500 hores. És que aquesta és una demanda que és molt important. Els companys ens han parlat que és molt important que es prepari un programa de transició professional. I sí que em volia dir dues dades que il·lustren aquesta demanda perquè trobo que és bàsic i és curiós que no s'hagi fet res fins ara, perquè per exemple l'estudi de gènere del sector audiovisual i de l'actuació en viu publicat per la Unió Europea el 2008 recollia que quasi el 80% de les actrius que compleixen 40 anys veuen reduïda l'oferta de feina. És una barbaritat, imagineu-vos. O l'estudi sociolaboral del col·lectiu d'actors i ballarins a Espanya, publicat per l'ISGE, recollia que només el 8%, segur que el vau veure perquè ha sortit tot arreu, que només el 8% dels actors i actrius, intèrprets de l'audiovisual, perceben ingressos de més de 12.000 euros. Llavors, clar, la transició professional és bàsica, és molt necessària. També pensava, parlant d'això, que seria molt interessant per exemple, fer una taula sobre la perspectiva de gènere i el tema de... Això vaig pensar i dic, deixem-ho per l'any que ve. Sí, perquè és un tema que realment, no sé, el 80% de les actius s'està treballant, però sí que és veritat que és molt difícil, no estem recollint fruits per ara. Llavors, clar, quines són les eines de transició professional? Mirava la legislació, no hi ha res. Me'n fa esta vergonya parlar de la jubilació anticipada com una eina de la transició professional. Per això us volia explicar això abans, perquè és que ho vaig estar mirant i la feia fins i tot vergonya. Perquè quina transició professional hi ha quan vas directament de la teva feina d'intèrpret, d'actor, d'actriu, de ballarí, d'artista, sigui el que sigui, a la jubilació. És a dir, no volem això. Volem poder continuar la nostra feina en aquest sector o en un altre. Per això, però bueno, era el que explico. La jubilació anticipada, ara mateix la data de jubilació està als 65 anys i 6 mesos. D'acord? Quan tens 36 anys i mig cotitzats. Pels artistes, per la seva activitat, et pots jubilar a partir dels 60 anys, d'acord? Sempre que segueixis treballant en el règim d'artistes i en els artistes en general, per cada any que et jubiles abans de l'edat ordinària, se't redueix un 8% la jubilació. És a dir, ara estem a 65 anys i 6 mesos, si et jubiles als 64 anys i 6 mesos, se't reduiria un 8%. A banda que has d'arribar a la pensió de jubilació mínima per poder-te acollir a aquesta opció. És a dir, és molt difícil, perquè normalment les bases d'artistes primer hi ha pocs anys cotitzats i les bases són baixes. Això no us ho dic per la jubilació, ja per poder accedir a la jubilació és mínim tenir 15 anys cotitzats i que 2 anys estiguin en els últims 15. Aleshores, hi ha una jubilació anticipada per raó d'artista específica per ballarins, trapecistes i cantants, en les que no opera la reducció del 8%. Jo només conec una persona que s'ha pogut acollir i és perquè treballava al Ballet Nacional de Madrid i no li van canviar la categoria de ballarí a coreògraf i llavors no es va poder acollir. Per què? Perquè per poder-te acollir a aquesta opció és necessari que durant els últims 21 anys de la teva vida professional acreditis que has estat 8 anys cotitzant com a ballarí, com a trapecista o com a cantant. És quasi impossible, perquè si pots accedir a aquesta jubilació a partir dels 60 i dels 39 als 60 has de primer, que moltes vegades o bé no tens el contracte o bé no s'acredita la categoria concreta a la que estàs cursant. Potser posa artista, no posa trapecista, arrolla. És molt difícil poder acreditar aquests 8 anys i després que dels 39 als 61, doncs clar, un trapecista segurament la seva vida professional ja s'ha vist reduïda. Llavors clar, només conec una persona que s'ha pogut acollir perquè ella estava al Ballet Nacional i no li van canviar la categoria de bailarina a coreògraf, llavors va poder accedir. Ara per ara aquestes són les opcions que hi ha de jubilació anticipada pels artistes i poca cosa més hi ha. Per exemple, el tema fiscalitat és que no hi ha cap diferència. No hi ha cap diferència? No, no, és que la transició professional ara mateix aquí és terra de nadie. Després, clar, hi ha subsidis, però això és per tothom. I realment trobo que la transició professional hauríem d'intentar poder continuar en actiu, no fer tapar-nos com un poble, aleshores. És això. Després si teniu algun dubte ho parlo més. Que puguis fer un terme mig entre el que puguis treballar i una part que et compensi de... Clar, això sí, però no allò... Molt bé, doncs donem la paraula a Alberto. Està bé que sigui així breu perquè després hi hagi debat i puguem afrontar altres temes. Alberto ja l'he presentat, però molts evidentment ja el coneixeu. És de la companyia l'Estaquirot, porten 45 anys de professió. Al juny compliran 10.000 bolos, per tant és una xifra... I aquí també tenim el David Laín, que porta 40 anys també de companyia, no sé el número de bolos,
però bueno, també li vaig dir. Però bueno, Alberto, jo li vaig demanar que ens parlés una mica del tema més d'experiència i de sensació, de què passa quan carregar la furgoneta, fer quilòmetres, dormir poc, totes aquestes coses que són a part de l'escenari, però que també formen, evidentment, part de l'ofici i que el cos, evidentment, no et pot acompanyar tant com quan ets més jove, no? I tu mateix, Berto. Jo, en principi, aquí més o menys la gent és entesa en una matèria. Jo no soc entesa en cap matèria d'aquestes de la jubilació. Ets entesa en el món del bolo. Correcte, però una mica hem hagut d'anar jugant, allò depèn de les cartes que et van sortint, vull dir, anar fent, no? Jo vaig començar als 17 anys, per tant, em fa 45, en tinc 62. Això, no, 67. No, 60. 62. No, d'aquí ve que... D'aquí plora. No, resulta que... Parlem d'això, no? És que... No, són de ciències. No, el problema és que jo vaig estudiar magisteri. I aleshores resulta que tots els alumnes que van estudiar amb mi els anava veient, perquè venien de les funcions escolars, i anaven dient l'any que ve em jubilo, tots estan jubilats, no en trobo cap, no? Perquè s'han jubilat als 60 anys. Jo ja em porto 2 més. I la setmana passada, a culpa d'aquest, vaig anar a la Seguretat Social a preguntar això però quan em podria jubilar. I d'aquí ve aquest lío que em van dir que em tocava 66 i mig, 67. Bé, nosaltres la veritat és que quan vam començar, els primers 2 o 3 anys, no era obligatori estar assegurat. O sigui, només que et donessis d'alta al sindicat, que et feien un examen i tal, ja servia, però al cap de 3 anys que jo vaig acabar magisteri, una escola em va trucar, vols venir a donar classes aquí? Vaig dir, no, provaré de fer això, no? Provaré de dedicar-me al món dels titelles. Però vaig pensar, clar, si t'hi dediques, potser fem-ho bé i assegura't i aquestes coses, no? I vaig anar a mirar i vaig posar el règim aquest d'artistes, no? Em van dir, tu què estàs fent? Titelles. Aviam, títeres y volatines en ambulancia, havia un sector. Caricatos cómicos y excéntricos, eren els que pagaven menys. I al 76 ja vam començar a pagar, perquè si fèiem 80 bolos l'any estàvem assegurats, o 60, no me'n recordo, i ens semblava que inclús potser podíem tenir jubilació. Correcte. Al cap de 10 o 11 anys, el règim d'artistes ho vam deixar-ho perquè vam fer una cooperativa i tal, ens vam fer autònoms, no? Si mirem el pas dels anys, això que tu deies, clar, en aquells moments també hi ha hagut moltes coses que hem hagut de fer culpa del circuit, vull dir, ara hi ha un circuit més o menys de teatres estables, més o menys, però no hi era. Aleshores, per exemple, en un moment vam fer una carpa que ens semblava que com a mínim ens muntàvem el nostre propi circuit. Clar, muntar tota la carpa i tot volia dir que havies d'emparrar allà 3 metres d'alçada. Eren treballs relativament físics que si ara ho mirem en el pas del temps és evident que les coses les hem anat variant perquè ens han fet grans. I a part que hi ha hagut coses que ha sigut per l'edat, també hi ha hagut coses que el país, la burocràcia, potser una mica com la carpa els va passar perquè vam ser una mica amb el tortell i tal, la burocràcia, els permisos, els papers, ens semblava que cada cosa amb el temps s'aniria arreglant i és al revés, cada cosa en el temps s'ha anat allò liant més i al final dius me parece muy bien, oi que esteu creant un circuit, doncs vinga el vostre circuit i que els donin pel sac, perquè en aquell moment no vam dir ho deixem perquè ens estem fent grans, però és una realitat, vull dir, has d'anar variant. En un altre moment també nosaltres fèiem espectacles més d'actors i titelles, uns espectacles relativament grans, de 8-10 metres d'amplada, vull dir, clar, els teatres als anys 80-90 molts no tenien focus, tenien 2 merdes de focus, els havies de portar tu, arriba un moment que dius, escolti, no puc més, i fas espectacles una mica més reduïts, amb llums que autoportes, amb una furgoneta més petita.
que ho vam anar fent perquè ens va donar la gana i tal, i perquè ens semblava, però que si ara ho mirem, també és perquè ens vam fer grans, i has de començar a descarregar. Per exemple, me'n recordo molt concret quan vam deixar de fer espectacles grans. Un dia, a les 7 del matí anem en post a actuar, a la Llambostina, amb un maco puc dir perquè hem canviat de gent i ara hi deixen pujar i tal. Arribem a descarregar, estava plovent a bots i a barrals i no hi havia anat mai en aquell teatre, ens diuen, per aquestes escales, escolti, portàvem una Sprinter gran tota plena de material, focus i tot, perquè ens havien dit que no hi havia aquí, trigarem 2 hores per pujar tot el material a aquestes escales, carregar, i per davant hi ha unes escales, no, és que això és de granito i es fa malbé, perquè per davant, com que fa pendent, només era un pis. I veiem un ascensor, i un ascensor, no, que van venir no sé qui, me'l va espatllar. Aleshores mirem, i tot ple de focus, ran estrany, a més i fius, perquè hem de muntar l'equip de llums i n'hi ha. No, és que això no es pot tocar perquè no tenim taula, dic, uns focus bons i no teniu taula, i al final vam dir, miri, sap què, marxem. Ens vam anar a fotre una paella i vam dir, a partir d'aquí farem espectacles més petits, que s'il·luminin, que no sé què. També ens va coincidir que en aquells dies, quan tu anaves a Barcelona havies d'anar de quillatge. I a més, hi havia teatres... Com ara, no? Com ara, sí. Però a més, resulta que anar amb espectacles grans havies de posar sempre, els adults no desmunten mai, no? I a més coincidia que inclús els adults havien d'anar a un teatre que tenien un piano, no? I l'havien d'apartar al piano. I ens deien, no, és que l'afinador del piano l'heu de pagar vosaltres. Dius, escolti. I vam dir, miri, suspeneu. Ja estàvem anunciats a Barcelona. No vindrem, no farem una altra cosa, no? Aleshores et vas canviant, amb el temps fas espectacles relativament més petits, que nosaltres també omplen un espai, però aleshores la il·luminació la portes tota i hem anat canviant. Per exemple, ara, aquí més o menys ja ens coneix tothom, però és curiós, quan anem a Espanya a actuar, que no ens coneixen, hem vist l'espectacle i ens veuen arribar amb una furgoneta, amb una Vito, no? I diuen, l'espectacle el porteu aquí o veu una altra furgoneta? No, ve aquí. Clar, és un Tètrix, que costa molt de muntar. I ens diuen, veuen que tot ho posem en carros, no? I amb unes fundes. Diuen, ¿qué hace tiempo que os dedicáis a eso? Sí, hace mucho tiempo. Se nota, no? I bueno, o sigui, una mica et vas adaptant, no? També ens passa que, per exemple, quan crees un espectacle, ara, per exemple, estem preparant un espectacle que nosaltres, una cosa de les que també hem fet, que això segur que també és culpa de l'edat, és deixar de fer coses al carrer. Perquè al carrer has d'anar amb materials molt més grans, has d'anar el que sigui, i no donem per més, estem cansats. Necessitem energia, però l'energia l'hem de fer amb el que podem. Aleshores, com que els estius no actuem, perquè des del juny no es programa res fins al setembre, és quan preparem els espectacles. Abans, un espectacle el preparàvem cada 2 anys o així, i ara intentem que ens durin més, no? Ens duren 3 anys o així. En aquests 3 anys, els estius els anem preparant. Per exemple, aquest any volíem estar aquí a la mostra, però què ha passat? Que a l'estiu ja teníem tot el material construït, però hem d'assajar. Com que tenim feina, hauríem d'assajar a les tardes. No, això actuar al matí, assajar, no. Necessitem, suposo que això fa 5, 10, 15 anys ho haguéssim fet, ara no, necessitem un temps d'un mes i mig sencer o 2 mesos només pensant en això i estar tancats, i són coses que jo crec que és la... També trobo que moltes vegades les administracions no contemplen, o sigui, tot això, els convenis triennals i aquestes coses, està molt pensat a productores, jo sempre ho he dit, que exigeixen moltes creacions, que em dius, hosti, si jo el que intento és al revés, fer un espectacle que com a mínim pugui fer bastants bolos, no? Però esclar, ja no hi pots entrar-hi, perquè si cada 3 anys has de fer un bolo, ara per exemple fa 4 anys, hosti, però si un espectacle el puc mantenir 4 anys, que soc tonto, que haig de produir perquè entra al conveni. Ara, per exemple, inclús aquest espectacle, el comencem a assajar el 15 de juny, vam dir, hosti, l'estrenarem per la subvenció, no? Farem allò pel... em sembla que és el 30 d'agost, que s'ha de tenir. Però al final hem dit, aviam, ja estic fins als ous, que m'obliguin a les coses. Resulta que a l'estiu
no hi haurà estudi de gravació ni músics per trobar perquè ja ho sabem, no? Vull dir, a l'agost això ho has de gravar a l'últim moment perquè estàs 2 mesos assajant i fins les músiques, el tempo, i al final dic, pues, és igual, ja estrenarem al setembre, ja n'estic farta en condicions que no estreni, quan volen que faci, perquè, bueno, és això, has d'anar variant, no? Aleshores, una altra cosa també, que quan hem parlat de la jubilació, que en parles molt per culpa d'això d'aquests mestres que tenen la teva edat i els vas trobant a tot arreu, també tenim clar que una cosa és jubilar-te i l'altra és cobrar la jubilació. O sigui, per mi, quan et jubiles, pots fer les coses que normalment t'agrada fer. Clar, jo he tingut la sort de fer el que m'agrada durant tot el temps. Per tant, simplement la jubilació, o cobrar la jubilació, em serviria per fer-ho amb un altre ritme, o per fer més, encara al revés, més el que m'agrada fer parides, vull dir, fer les coses que ara ja sé que no són rentables, però, hosti, fa il·lusió fer-les, no? I aleshores vaig pensar, bueno, després a la Seguretat Social a preguntar, no? Perquè jo tenia entès que això que em sembla que eren 35 anys cotitzats, per tant ja sabia que se'l mantenia una mica més i que bueno, doncs hi vaig anar i vaig dir, escolti, faci'm la meva vida laboral, quan cobraré jo? Perquè a més, ara som autònoms i els últims 15 anys hem pagat una mica més, no sé si paguem 450 euros al mes a la Seguretat Social, que no és que sigui molt, però bueno, és allò. I em diu, clar, jo quan tingui els 66 anys, que és quan em tocaria, hauria estat cotitzant 45 anys en el règim uns artistes i tal. I el senyor aquell em diu, no, vostè no arriba als 35 anys cotitzats. Ah, no? Per què? No, és que miri, vostè està 11 anys cotitzant al règim d'artistes, però com que en realitat és per bolos, això no equival ni a 3 anys. O sigui, dels 10 anys, clar, si són 80 bolos l'any, o 60 deuen ser, 10 anys per 60, 600, doncs devien ser 70 bolos l'any, perquè diu que quasi arribo a... O sigui, em va fer aquest càlcul. O sigui, jo tinc 3 anys d'això. Aleshores em diu, els 6 primers anys de la cooperativa us veu a tenir un pla, que no sé quin és, sempre hi ha assessors d'aquells que diuen no, teniu un avantatge fiscal i no estàvem al 100%, no sé què devíem estar, i els 6 anys consten com a 5. O com a 4 i mig. I després, sí, he estat 27 anys treballant als autònoms normal i corrent. I això suma 30 no sé quants anys i em falta un any o 2. I per tant cobrarà 1.030 pessetes al mes. Euros. Per sort, quan vaig arribar a casa, vaig dir, aviam, això dels anys no em quadra, perquè encara que només siguin, sumen més. I torno al senyor i li dic, escolti'm, aviam, a mi em surten més de 37 anys, que vale que no me'n surten 45, però... I em diu, sí, potser té raó, és que el programa aquest informàtic que fa les simulacions, el règim d'artista no consta, no el contempla. Aleshores, si vol, pot fer una al·legació. Dic, no, si jo només vull saber-ho. No, sí, però aquests 1.035 dies o no sé quants sí que això. Per tant, si els suma, sí que cobrarà el 100% i potser que per comptes de 1.000 en cobri 1.300 o 1.200, no li puc dir. Però això pensi que és a dia d'avui, diu allò així. Perquè la legislació canvia constantment. Diu, clar, fa uns anys era 25, després va passar a 35, 37... Diu, al moment que jubili vostè li mirem de veritat i d'això. Ja ho veurà el dia 25. Però clar, això pot ser decisiu per tu decidir en quin és aquest moment que et jubilis, no? Bueno, no, em va dir que si no tinc el 100% no em puc jubilar, fins que no tingui 66 anys no em puc jubilar. Abans no cal dir quin és. I després em va dir una altra cosa que també, si vols continuar fent i facturant i això fent alguna coseta, pots continuar-ho fent, els autònoms, sempre i quan no passis aquests 10.000 euros del salari interprofessional. Però em va donar un paper i a l'arriba a casa me'l llegeixo i em diu, sumant, aquest paper em diu amb la totalitat que cobres, la qual cosa que si ja cobres els 1.000 euros ja... No, però després de la pensió no et compta. No et compta. No, això és la suspensió de la pensió
quan tu te jubiles, si el règim d'artistes com a contractat, per dia que treballes en el règim d'artistes se't suspèn la pensió de jubilació. Hi ha un dia que no cobres. En canvi, quan estàs donant d'alta d'autònom, si no factures més de 2.300 euros, que és el salari mínim interprofessional anual, se suposa que no és la teva activitat principal i pots percebre la pensió de jubilació juntament amb la quantitat que factures. Però les dues coses no han de sumar els 10.000. No, és aquí. És el que no quedava clar. Simplement, les dues coses no han de sumar. Per una banda, pots facturar 10.000 euros i pagar. Pots arribar a tenir 21.000 euros. Sí. Jo em jubilo ara. Regalen una garrafa d'oli, 5 litres, un pernil, un súper. Molt bé, doncs tenim encara una estoneta, tenim mitja hora ben bona i podem allargar si volem una mica més. No sé si hi ha alguns temes que creieu que no hi hem passat. Jo els hi vaig demanar als companys que fessin una intervenció breu justament per gent que també pot aportar moltes coses, gent que potser té dubtes o que penseu que algun tema no s'ha tocat i que també és important. Per tant, deixem com a taula rodona, obrim del tot la taula i que tothom digui la seva. Hem de dir-ho al principi. Va sorgir la idea de fer aquesta taula perquè penso que és un tema que no s'ha tractat gaire o pràcticament gens i que quan tens una edat ho veus molt lluny, però mica en mica te'n vas adonant que és molt important i que quan t'hi trobes i que, com deia el Cèsar, que potser hauríem d'estar educats com a persones també, però sobretot com a artistes, pensar en aquesta transició, ja que formi part dels estudis i que no t'expliquin que ser artista és només allò que passa avui a l'escenari i tal, sinó que hi ha tota una professió i que algun dia no podràs desenvolupar-la bé i que també se t'eduqui per això. Endavant, qui té coses a dir? Jo una cosa molt petiteta. Alberto, hem treballat molt. Vull dir que ell... Potser 1.200, Bé, això no és la situació. Han treballat molt vol dir que potser tenen un bolo al dia, no? Sí, bueno... O de mitja, vull dir que hi ha setmanes que potser tens 5 bolos. Sí, en campanyes escolars, el que passa és que condensem molt en una època de l'any. Vull dir, clar, ara si estem fent una setmana, 2 dies cada... 2 bolos al dia, perquè estàs en un teatre d'allò. Però el canvi és que no fem res. Que això no és una situació normal. Que és inferior. Molt, però molt. Ho sabeu més. Nosaltres sempre, quan anàvem a França, hi va haver una època que anàvem a França a fer bolos, allò, amb el biòtic i tal, i clar, allà ens explicaven això del règim d'artistes i els intermitents de l'espectacle i que cobraven quan assajàvem i pensaven d'aquí 10 anys, d'aquí 15 estarem iguals, ells estan pitjor, pobres, però així i tot estan anys llums i sempre deien, ja m'he cagat amb el timbaler del Bruc, era una frase, arribàvem a un teatre i ens deien, no, perquè aquí ens ho gestionen, aquí no sé què, però perquè és això, i no sé, aquests 10 anys no han arribat, no han arribat. S'està treballant, això l'està ja no ens agafaran. Això està bé parlar-ho aquí perquè s'ha de ser molt conscient que tot el que s'està treballant a l'Estatut de l'Artista funcionarà en cas que s'aprovi algun dia. Si nosaltres exigim contractes treballant com a autònom no se t'aplicaria quasi res de l'Estatut de l'Artista per a contratació laboral. Però si els 10 anys de règim d'artista no m'han arribat ni a 3... Però això perquè et donaven d'alta per bolo. Per bolo. És el que fa tothom. No, sí, però un bolo són 3 dies cotitzats. És a dir, no és totalment així. És a dir, això funciona quan la gent es pot contractar durant un mes. Clar, tens 30 dies per 3, ja tens 3 mesos cotitzats. Això es va aconseguir l'any 86, que tot i això és un avantatge, perquè vam passar del règim general, que era un dia treballat, un dia cotitzat, a que se n'adonessin que els que treballem en aquest sector, tant siguin ballarins, com actors, com músics, no et podries jubilar mai, perquè mai podries tenir tots el règim general. Llavors es va aconseguir el 86 que un dia de feina fossin 3 cotitzats. Això nostre és anterior. Per això, és del 76 al 90 no sé què. Per això el general, ja et dic, va ser el 86, el règim d'artistes. Llavors, sí, 85-86. El 85. 85. Digue-li 85.
85-86. Llavors, per això ara també tenim una casuística gran d'actors, sobretot i actrius, que es poden jubilar. I es troben que, encara que sigui poc, fins fa 10 anys no en tenien perquè no els hi sumaven els dies de feina. I aquest és un problema quan vas a buscar. Clar, perquè si és 8 cada any... Depèn dels bolos que fes cada any. Sí, però si fas 2 bolos en un dia, tu només cotitzes. Sí, això sí, clar. No, i potser en aquells moments... Pensa que inclús... Saps què passa? Que si cotitzes al mínim és per dia trabajado, dia cotizado. Has de cotitzar més del mínim, potser és això. És a dir, al final era com... A tu t'aplicava com si fos el règim general normal. Si cotitzes al mínim no tindràs més dies cotitzats per dia treballat. En aquells moments, a més, qui et contractava no et volia assegurar. Ens havíem d'assegurar nosaltres mateixos. Vull dir... Tu te l'haces tu. Sí, nosaltres inclús hi va haver un moment que qui firmava, perquè no posaven que érem nosaltres i tal, però les firmes posàvem Amparito Roca, Pepita Creus, perquè ja era una broma, no? Vull dir, era una cosa que... Estem parlant de seguretat social, clar, la gran majoria de nosaltres són autònoms. És que, clar, això va ser la prehistòria. Andreu és veritat, però possiblement els actors podeu tenir empreses que us lloguin, però la majoria no sé. O ens empresem. Sí, per això posàvem Pepita Creus. Vull dir que una mica és que la situació és tan cruel que si anem per aquesta via, nosaltres no sabrem qui ens llogarà, com no ens lloguem nosaltres, que aquesta és una possibilitat poc explorada. Dir-te, va, creem una empresa entre 3 i lloguem-nos, no? Però vull dir que això és cert. Però la gran majoria som autònoms. Sí. Les companyies de teatre fan. Sí. I que encara és pitjor. Molt pitjor. No? Digueu-ho. Sí. Sí, perquè nosaltres des de la BPC assessorem a dansa i a circ i ho veien. Vull dir, aquí estaria actors que estan molt malament, actors i actrius, després ve dansa que estan una miqueta pitjor i circ ja és, però vamos, és que no és unes vides laborales que te mueres. Perquè potser gent de 39 anys, 2 anys i mig cotitzant, que a mi personalment m'adonaria un atac, és allò... Però això és perquè ens hem acostumat també a treballar, perdona, igual m'he saltat alguna paraula. No, em demanaran per fer, digues. Vull dir, igual ens hem acostumat a fer-ho nosaltres, sigui com sigui, perquè tenim moltes ganes de fer-ho i ho hem de fer de manera, ho hem de fer bé. Hem normalitzat la precarietat nosaltres mateixos, a còpia d'il·lusió. al principi, és a dir, fa 40 anys, fa 45 anys, 40 anys, fa 35 anys, era perquè era l'única manera. Vam anar fent que era l'única possibilitat perquè tampoc hi havia subvencions per tot. Que també jo crec, i aquí segurament em tiraré pedres a sobre, crec que la política de subvencions que es va fer durant un temps que era per tothom i quantes més millor i tothom té dret a subvencions, ens vam acostumar una mica tots a que, sobretot després empreses que s'han anat fent més grans, en què era igual si allò et sortia rentable o no. Tu agafaves allò, feies, sabies que cobraves la subvenció i anaves tirant d'allà. I mai ens vam preocupar, menys els que sobrevivíeu i algunes companyies que us manteníeu de la feina que fèieu, en com fer-ho. I després, quan ha arribat lo de la jubilació, els dies de la Seguretat Social i que s'ha anat posant, s'ha anat acotant tot cada vegada més, ens hem trobat que circ, dansa, que moltes vegades ets autogestió, les companyies independents de teatre que ens trobem ara 5 i tirem un projecte endavant, tirem el projecte endavant però no mirem de quina manera l'hauríem de fer. Hi ha una cosa que em barallo molt amb les institucions, és que en lloc de donar tantes subvencions, aprovin línies de crèdits tous, molt tous, que puguis tornar a 5 anys al 0% d'interès, però que hagis de tornar i que tu amb allò t'hagis de fer i et puguis contractar com cal. I si ets una cooperativa, doncs sàpigues que, hòstia, no n'hi ha prou amb cobrar el sou, sinó que a més ens hem de preocupar de donar-nos d'alta a la Seguretat Social per quan ens arribi la jubilació o quan puguem cobrar l'atur, tenir uns dies cotitzats seguits, per exemple. I si no ens ho fem nosaltres mateixos en aquest sentit, perquè contractin el circ ni parlar-ne. Sou autogestionats sempre. Les companyies de teatre de carrer també i dansa, la majoria també, no sé que estiguis al Liceu o en el centre de la Companyia Nacional de Dansa. Clar, són 2, 3. Els altres, nosaltres mateixos ens hem d'autoexigir cada vegada anar fent aquestes coses millors i a vegades potser s'han de tocar
coses de convenis. És que amb aquest conveni no es pot fer. Parlem-ho, però perquè sigui efectiu. Perquè a vegades sí que exigim unes condicions laborals quan treballem per un altre, i quan nosaltres oferim feina a un company nostre, aquesta putada. I sé que no és maco dir-ho i no és políticament correcte, però sí que exigim a vegades quan treballem per uns altres, però quan nosaltres produïm i fem, ja ens ho manegarem bé. I potser, no ho sé, d'alguna manera, com que tots tenim ganes de fer-ho i de fer-ho bé, d'alguna manera ho hem de poder arreglar, això. Sé que és un tema fotut, però... M'ha acceptat això com a artistes de cine i cantants. Sí. Que això, o sigui, aquests es poden jubilar a partir dels 60 si acrediten 8 anys d'haver prestat serveis en una d'aquestes 3 categories en els últims 21, sense que jubilació anticipada d'artista normal. Per cada any que et jubiles abans de l'ordinària se't redueix un porció, la teva pensió ha de quedar per sobre de la pensió mínima. En canvi, als artistes, trapecistes i cantantes no els hi afecta la reducció, sempre que això acreditin 8 anys dels últims 20 anys. Bueno, com podria ser una altra Jo diria que no hi ha ningú, Jo conec alguna que s'ha explicat. Sí, però trapecista no n'hi ha cap. Trapecista és impossible. I llavors anant corrents de trucar al meu gestor per preguntar als sembrats perquè no sabia qui estava. I clar, nosaltres estem artistes fa 30 anys que treballem i hem anat fent diferents coses i ara fa molts anys que estem com a SL. Som 2 autònoms dins d'una SL. Clar, no cotitzem com a artistes, cotitzem com a autònoms. Vosaltres cotitzeu un sou dins de la nostra SL. Però aquesta nòmina tu has de poder ficar règim d'artista. Jo tinc... Sí, però Anna ho diu perquè hi ha un epígraf, que tu pots posar epígraf com a artista. Hi ha 2 règims diferents. Per una banda hi ha el règim general de la Seguretat Social. I dintre del règim general de la Seguretat Social trobem l'especialitat artistes. Però tu, quan et contracten especialitat artistes, és treballador normal, per cuenta ajena. El que passa que hi ha unes especificitats, que és aquesta de por un dia trabajado, segons la teva base de cotització, potser tens 2, 3, 4 dies cotitzats. Més o menys és això, l'especificitat. En canvi, hi ha un altre règim que és el RETA, el régimen de trabajadores autónomos. No té res a veure amb el trabajador por cuenta ajena, és trabajador por cuenta pròpia. I aquí sí que és cert que quan tu et vas al model 036 i dins del 036 poses l'epígraf artistes, el poses, però no operen el règim d'artistes en res d'aquest... La seguretat social i l'altra cosa és l'epígraf aquest. És a dir, tu com a autònom has de tenir un epígraf perquè has d'especificar en quin sector estàs treballant. Pots tenir més un epígraf, si per exemple ets docent i artista, però no té res a veure amb el règim d'artista. En aquest cas, per exemple, seria el règim d'autònoms. Règim d'autònoms, aleshores sí. Tu tens tot l'any cotitzes, ja tens tot l'any cotitzat. El que passa que, per exemple, la jubilació d'artista no t'opera. És, per exemple, per això que li diuen que ella ha d'esperar l'edat legal ordinària de jubilació, perquè ella està en el RETA, no està en el règim d'artistes. Abans, clar, no pot demanar que se li apliquin les especificitats del règim d'artistes, tot i que la seva feina efectiva sigui d'artista. Tampoc això que han cotitzat per tu, això que has pagat tu, i això que t'interessa pagar més per tenir una renda més per tu. És que depèn del tipus de... És a dir... La qüestió és aquesta. Vull dir, la figura jurídica que utilitzis s'ha d'ajustar a la teva realitat. Llavors no hi ha ni figures més correctes ni menys correctes. Tu has de mirar quina és la teva situació i llavors agafar la figura jurídica que millor s'adequi. I a vegades durant tot el període professional has d'anar canviant, perquè potser al començament amb una associació o una cooperativa et va bé. Després, per depèn de quines necessitats, canvies una SL o una SL. El que passa que és estrany, perquè igual que ells, doncs nosaltres no trobem al carrer. Llavors, clar, l'estiu no... Bé, no estem treballant, estem treballant a casa. Bueno, treballeu a casa, estem gravant, estem assajant. I a nivell d'autònoms, aleshores com es mesura? Quan tu decideixes jubilar-te a l'edat que vulguis o també has de tenir una cotització? No, has de tenir cotització igual, això funciona com el règim general. I com t'ho comptabilitzen?
No, és a dir, tots els dies que tu estiguis donat d'alta al règim d'autònoms, te cotitza com un dia... Un dia per dia. Sí, un dia per dia. Aleshores, els requisits són els mateixos, necessites 15 anys cotitzats i 2 anys als últims 15. Sí que és cert que el règim d'autònoms és sensiblement, bueno, no és pitjor que el règim general, no? Perquè, per exemple, no se t'integren les lagunes. En el règim general de la Seguretat Social, si durant alguns mesos no cotitzes, el sistema per si t'integra la laguna i és com si hubieras cotizado. En canvi, amb autònoms no. Amb autònoms, si un mes no has cotizado, t'aguantes, ese mes no te cuenta. No t'escompta, dic. Sí, no et compta. No et compta. I a banda que normalment les cotitzacions d'autònoms són inferiors a les cotitzacions del règim general. Molts autònoms es jubilen amb la mínima i es jubilen a l'edat ordinària que els hi toca. No, vull dir que... Ai, perdó, que clar, si jo dic, ens ajustem, crec que ho estem fent només similar, sí, però clar, quan parlava dels embarassos, clar, jo he tingut 3 fills, no he pogut mai fer cap baixa. No soc trapecista, però clar, acabava de tocar la Cloquer Vidal i acabava... Però això seria els autònoms, companyes meves advocades a la baixa. Els 2 mesos, a les 2 setmanes treballant. Si em donava de baixa de maternitat, cobrava no sé què, molt poc, però igual que havia de continuar pagant els autònoms. És que jo treballo amb la meva parella, bueno, és impossible. És que, per una banda, s'ha de millorar molt. Totes les prestacions de seguretat social s'haurien d'adequar al règim d'artistes. Però a banda, els autònoms també s'haurien d'adequar, perquè és que no conec una autònoma que faci baixa de maternitat. No es pot, perquè la baixa te dona molt pocs diners i has de seguir pagant autònoms, aleshores, clar. Per exemple, amb artistes, i ja callo, el tema de la maternitat és molt complicat, perquè tu per demanar la baixa de maternitat has d'estar donada d'alta al règim general com a treballadora o en una situació assimilada a l'alta, com pot ser, per exemple, una baja per enfermedad común o estar en el paro. Si tu estàs embarassada, als 8 mesos és molt difícil que puguis fer bolos. I ha passat a moltes companyes actrius que no s'ho van mirar bé, van deixar de fer bolos, van tenir el nen i no van poder demanar la baixa de maternitat. Perquè, clar, no estaven de 2 d'alta i no estaven en ninguna situació assimilada a l'altra. Què passa? Que per cobrar la baixa has d'estar fent trapitxeos. És a dir, sí, has d'estar allò fent càbales, no trapitxeos, però fent càbales perquè et quadri. Potser demanar la baixa per maternitat comú quan molt temps abans, per poder després, el dia que tinguis el fill, poder passar la baixa maternitat, o bé demanar l'atur. La prestació de riscos laborals tu la vas poder demanar perquè ets docent i tenies un contracte laboral que és permanent en el temps. Perquè si tu tens un contracte per bolo, la baja de prestación, la prestación por riesgo de maternidad, que és una prestació que és millor perquè te donen el 100% de la base de cotització que no pas la baixa per maternitat comú, que només te donen el 60 i a partir del dia 20 el 75, si el contracte de treball cau, la prestació també cau. Llavors, a contractes de bolo ja és impossible demanar la prestació per risc de maternitat. El règim de la seguretat social no està adequat al sector. A més et demanen uns documents que només pot fer una empresa de riscos laborals, o sigui que significa que has de també contractar un servei extern, pagar-ho. Ha demanat la paraula al David i al José, no? També? Va. La seva magisteri i aquestes coses. I també tota la meva colla d'amigues i amics. És de mestres. Sí, és el món. I tot el nostre entorn està jubiladíssim de fa dies, i clar, tot allà fent el pamerino. I vaig fer, és que quan vaig fer els 50, si no m'equivoco, augmentar-me la base de cotització i estic pagant una bestieta. Estic pagant 604 euros menstruals. I 1.300 per comptes de 1.200. Són uns quants tallats. Sí, va per aquí. Vull dir, què és això? Només tenim aquestes sortides. I és cert, en el món de l'infantil i el carrer i allà, la immensa majoria o som contractats i autònoms o no treballem, exacte. Llavors, hi ha mesos que pagues i no guanyes. Tot el que fas. Acabo d'arribar ara un WhatsApp dient-me que el dia 20 ens arriba tot això que hem de pagar i dius, d'acord, aquest mes tampoc veurem. Ja està. Y es así. José. Creo que en este ratito que he ido de espectáculo, que empieza media hora más tarde, no me habéis solucionado el problema de la comunicación. Pero bueno, os comento por si sirve de cara a las bajas, como lo hemos dicho en alguna ocasión nosotros en Marqués. Somos cooperativa,
hay 4 socios en la cooperativa que somos autónomos, eso es definable por ser empresarios. Pero con las actrices son actrices de largo recorrido, llevan tiempo con nosotros. Entonces, tenemos un acuerdo de que cuando ellas piensen quedarse embarazadas, sin querer robarles la intimidad, es una cuestión de negocio, como digo, que nada es personal, todo es negocio. Nos informan de forma que nosotros les damos de alta en el régimen general a un sueldo importante que luego negociamos, quiero decir, o porque nosotros pagamos al mes. Imagínate, al mes pagamos 1.000 euros, pero ellas trabajan por un valor, porque hacen muchos bolos de 1.500, pues les va quedando un fondo, ¿vale? De ese fondo o a futuros, nos da igual, ya eso se negocia con el artista. Se le da en una base importante de 1.200, 1.500 para que tengan una contraprestación importante y en cuanto se quedan embarazadas se les da la baja, porque asumimos que el riesgo y cualquier médico allí en Euskadi les da la baja. Aunque sea actriz, sin llegar a ser trapecista ya les cuento, ni cantante. A la cantante les contamos un mes más. Y aplicamos el contrato de relevo. Entonces, otra de las personas que está en la empresa, que normalmente suele estar en altas y bajas de artistas, se incorpora al régimen general y entonces eso tiene una bonificación de que no pagamos el sueldo de la actriz que está de baja, no pagamos su seguridad social y no pagamos la seguridad social del que incorporamos. ¿Vale? Dices, todos salimos ganando, la empresa, como empresa, de hecho de la empresa que somos, los artistas, la que coge la baja, y otro artista que se incorpora en unas condiciones muy buenas, sin que nos cueste a nadie nada. Incluso en algunas ocasiones haciendo números dices, hostia, ¿no he ganado 500 euros en este viaje de esta baja maternal? Ese es un contrato que hay que hacer cuando coge la baja maternal. Cuando luego da a luz, a partir del día siguiente hay que hacer otro nuevo contrato, eso ella lo sabe perfectamente. Pero con esta fórmula, para las empresas que tienen gente contratada puede ser útil. Incluso en una asociación se podría hacer perfectamente. También porque es una persona contratada. Entonces, esa base entonces se hace un contrato de relevo y entonces, bueno, pues si servía de apoyo ya que no habéis solucionado la jubilación. No sé si lo he entendido bien. Socio de la cooperativa. No, yo no soy socio de la cooperativa. Los socios de la cooperativa somos autónomos, seamos hombres, seamos mujeres, ¿Y si esos socios tienen que... entonces sí no tienes nada. Vale, ¿y eso si tienes que coger la baja de la maternidad? Vas al autónomo y te decides. En este caso somos 4 chicos, entonces no hemos cogido los días que nos ha dado la gana. No sabéis quedar en Barcelona. Son valores. Bueno, yo sí, voy a seguir sin arreglarte lo de la baja, lo siento. Además me gusta mucho lo que hacéis, o sea que cuanto más duréis mejor, como con Bertu o Dani. Però sí, cuando César antes has hablado de que agafàveu de reflex una mica per la transició professional el de l'esport. Però només esportistes d'elit, perquè en els CARs són els centres d'alt rendiment, que és on va la gent petiteta per poder fer, i no tots aquells que estan dedicant-se 20-30 anys a un esport que no han passat de ser semiprofessionals, o sí? No només el CAR. Vam començar amb el CAR com a exemple d'un servei que teníem i que era públic i que per tant que sí que ens pensava que les característiques eren similars a nivell professional. Però després hem descobert que el sector professional no d'elit n'hi ha d'altres que també tenen el mateix sistema i l'estan implantant. En aquest cas és Hola, què tal? Fa un parell de mesos una de les píndoles formatives al voltant d'aquesta taula de pensament que tenim va portar a la central del CIR la gent de la Masia. No estem parlant d'elit, estem parlant de joves que comencen a fer esport, professionals, de tots, però de tot, de futbol, de tots els esports. Des d'hoquei, futbol femení, el sistema que implanten amb aquesta gent i el que estan treballant és el mateix. I ens deia, us faríeu creus del canvi que ha donat tot això? Jo ho entenc, que és un sistema com a difícil de pensar en el pensament artístic, però ara en aquests moments hi ha molt poca gent que no estigui estudiant. El pare era diferent, et deia, no, tu no estudis, tu dedica't a això de la pilota, que guanyarem dinerets, i ara ha canviat molt això, diu, la seva carrera professional que la volen dedicar a l'esport amb una altra cosa, al seu ritme, això sí, i amb això estem intentant fer de tutors perquè el ritme de les dues coses puguin arribar a compaginar-se. Llavors, quan t'estrelles, en aquest cas,
tens una altra finestra oberteta per tornar-te a estrellar si cal, però com a mínim no en tens només una, sinó que en tens diverses. Jo penso que primer vam caure amb això, de dir, només són esportistes d'elit, per tant només treballen en una tipologia molt concreta, no. Després rasques més avall al món de l'esport i el món professional, que és el nostre, els nostres professionals, també treballen de la mateixa manera. És veritat, César, que és el Barça. Sí. El Barça, sí, vull dir que no és esport d'èlit, però és el Barça, o és l'Espanyol, vull dir que són empreses o entitats realment potents. Sí, però jo penso que la gràcia del que explica el César és que això ha entrat aquí ja. I per tant, si ha entrat aquí, llavors, de tot el nostre sector, possiblement, si hi ha coses que podrien anar dient. Fantàstic. Estem una mica parlant de diversificar, no? Sembla que aquella especialització de que un ballarí o una ballarina havia d'estar 8-10 hores al dia només fent dansa i prou, doncs se li està donant una altra opció de que quan ja no es pugui dedicar a la dansa es pugui dedicar a una altra cosa. I penso també que la tipologia d'estudis estan canviant, l'Institut del Teatre també està canviant, hi ha una voluntat també de construir nous plans d'estudis perquè, evidentment, vull dir que tu ets persona, part d'artista ets persona, i això ha de tenir molt clar. I fer millors persones també vol dir potser fer millors artistes, i hi havia una frase que un fracàs artístic no ha de significar un fracàs com a persona, segur. Per tant, com a mínim, hi hagi la possibilitat de continuar treballant. Nosaltres tenim moltes ganes de construir el que podem, que és una mena d'unitat didàctica per introduir-la a l'institut en algun moment determinat per parlar-ne de contractat, com hem d'exercir bé el dret laboral perquè després no ens passin totes aquestes coses i fer una pedagogia a nosaltres d'això i de la realitat que et pots trobar sense voler xafar res, sense dir, no, escolta'm, tu t'has de dedicar a ser ballarí, i tant, tota la teva vida, però que sàpigues que diríem que hi ha algunes coses que et poden... L'Institut del Teatre hem començat ara aquest any o l'any passat a agafar nanos de 8 anys i fer-los tot l'ensenyament obligatori. Ja era hora, crec que ha passat. Però clar, són exemples, però només passa aquí. Vull dir que tenim centres integrats d'aquests, n'hi ha 2 a Catalunya i els 2 a nivell de dansa, i és l'Institut del Teatre, no n'hi ha més. Sí, és bonic. I l'esforç és brutal per part dels alumnes, vull dir que són les 3.800 hores més l'ESO i més els estudis de secundària obligats. Ja seria l'hora d'anar tancant, no sé si algú vol fer alguna conclusió, però bé, en tot cas, l'objectiu d'aquesta taula no era solucionar res, perquè això està... allà fora. Lo siento, José Ra. No, era compartir informacions, sobretot en l'àmbit del circ, la dansa, el teatre familiar, compartir informacions, compartir experiències i esperar que, per exemple, la vostra llei de la transitorietat es pugui també anar en un futur cap a altres disciplines artístiques. No sé si vols afegir alguna cosa. No, només volia dir que està molt bé aquestes trobades i també informar-nos del tema perquè el que ha explicat ell és molt interessant i moltes vegades no s'utilitza. Sí que és veritat que necessites tenir un cert múscul, però tampoc tan múscul, necessites informar-te, intentar fer les coses bé amb les eines que tenim. Y lo que hacéis vosotros está muy bien, es una gran opción y muchas veces si no se utiliza es por desconocimiento o por pereza de hacer las cosas bien. Es decir, que jo de la gent que conec que s'ha pogut jubilar bé, que són pocs, són els que han sigut conscients d'intentar fer les coses bé des que tenien una certa edat, uns 35 anys, uns 40, i escolta, al final s'ha sortit bé. Que tot està molt malament, però s'ha de ser positiu i també amb les eines que tenim, doncs intentar treballar-les per fer millor possible. Molt bé. Doncs moltes gràcies i seguim endavant amb la programació i amb totes les activitats. Gràcies.